Hola i benvinguts al programa setmanal d'Esports Base de les comarques d'Osona i Moianès. Avui ens trobem a Vic per parlar sobre el trial i els seus valors i ho farem de la mà de Dani Perramon, director esportiu del Trial Esport. A banda, parlarem amb els més petits del club i seguirem el seu entrenament. Som-hi, doncs! Podríem dir que nosaltres som la primera escola que hi va haver a Catalunya i vam marcar doncs, una manera de treballar i de marcar com havien de ser les instal·lacions per a la pràctica del trial. No? Ens venia doncs, gent del Vallès, gent del Maresme, gent de les comarques de Girona i això doncs, afalagava molt, no? Perquè semblava que era doncs, una cosa, una referència. No? Doncs l'activitat de l'escola de trial va començar l'any 1997, aviat farà 23 anys, i van començar les instal·lacions de Call d'Atenes. Inicialment doncs, érem pocs nens que començaven l'activitat, però de mica en mica es va anar doncs, introduint com a esport alternatiu als molts que hi ha a la comarca. De seguida doncs, va créixer l'escola, vam haver de canviar d'instal·lacions, deu fer uns 10 anys vam inaugurar la instal·lació aquesta d'aquí Vic, i de mica en mica doncs, hem anat oferint aquesta alternativa com a esport a la comarca d'Osona. Nosaltres estem especialitzats en la modalitat del ciclisme del trial i és una activitat doncs, que va adreçada a totes les edats. Comencem des de nens de 4 o 5 anys, que són els de mini trial, fins als de nivell mig i als de perfeccionament. I a partir d'aquí doncs, nosaltres establim els grups d'entrenament segons les aptituds tècniques de cada usuari. Jo em dic Guillem i tinc 7 anys. Jo em dic Sergi i tinc 8 anys. Jo em dic Martí i tinc 8 anys. Em dic Aina i tinc 9 anys. Em dic Pol i tinc 10 anys. Jo practico el trial. Bici trial. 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 Casc, guants i espinilleres i tortuga. Una bici, un casc, uns guants. La tortuga i el casc. La tortuga és una protecció per l'esquena perquè si caus d'esquena no et facis gaire mal. El casc, els guants i les espinilleres. La pràctica de l'esport aporta molts valors i el trial no és una excepció. No? Llavors, el fet del companyerisme, la preparació del material, les rutines d'entrenament, respectar uns horaris, tot això és el que qualsevol esport doncs, requereix. És una disciplina individual, en les competicions es competeix de manera individualment, però els entrenaments els fem en grup. Llavors, hi ha un cert companyerisme que pot ser doncs, qualsevol esport d'equip, no? No amb el terreny de joc a l'hora d'afrontar una competició, però en els entrenaments sí que hi ha aquest component més d'equip i de col·lectiu. Nosaltres el que observem molt a l'hora de fer els entrenaments és la manera que els nens i les nenes que ho practiquen s'ajuden doncs, mútuament. No? Al ser un esport molt tècnic, un té una manera d'afrontar un obstacle, de passar-lo, l'altre té una altra manera de provar-lo, i ho comparteixen i un ho prova de la manera que ho fa ell i li porta doncs, un valor que l'altre no tenia no? I li dona uns consells. Vull dir que amb això és molt ric, són molt rics els entrenaments perquè hi ha aquest companyerisme que ens agrada molt a l'hora que on es treballa amb els entrenadors. El primer que observem amb nens així petitons és la manera que ell es mou sobre la bicicleta. El que fem molt, sobretot, és la correcció sobre la bicicleta, la postura que ell adopta, la manera de frenar, la manera de pedalar, la manera de posar els peus, la manera d'agafar el manillar. Són coses
molt, molt bàsiques, però que aquesta correcta posició en el futur li servirà per no tenir doncs, mals vicis i males maneres de portar la bicicleta. Bàsicament ens fixem en això, no? De mica en mica llavors doncs, hi ha sobre la bicicleta com fer baixades, com afrontar petits graons, com aixecar la roda davant, la del darrere, com col·locar el cos repartit sobre la bicicleta per fer els diferents moviments i aquest llarg de tècniques que es van ensenyant. Els nens que comencen a la nostra escola en principi han de saber anar amb bicicleta. Aquí el que no ensenyem és anar amb bicicleta de zero. En principi han de tenir una base bàsica que és de saber anar amb bicicleta. Llavors aquí el que fem és corregir-los i ensenyar-los doncs, aquestes tècniques bàsiques que a més els serviran per qualsevol altra disciplina del ciclisme, sigui mountain bike, sigui carretera, qualsevol altra. El trial és una disciplina que té molts beneficis creuats a l'hora de portar qualsevol altre tipus de bicicleta o de moto o de cotxe. El que més m'agrada d'aquest esport és anar amb bici. El que m'agrada a mi és la muntanya. Practicar per fer curses i després quedar el que puc. Anar per els llocs a fer zones i fer canvis i això. M'agrada tot. A mi el que més m'agrada és fer el cavallet. Amb el pedal fas un cop de pedal, frena i comences a tirar el cos cap amunt i llavors la bici se t'aixeca i després vas botant. A mi aquest esport m'agrada tot. Aixecar la roda de davant i de darrere. Però per aixecar la roda de darrere has d'apretar el freno de davant i tirar el cos endavant. El fet de pujar un obstacle a una roca implica doncs, un cert treball, no? No és començar el primer dia i de seguida ja enfilar-te sobre una pedra. Necessites una sèrie de tècniques de saber com col·locar bé el cos, saber com col·locar bé els pedals, donar el cop de pedal al moment precís, quan aixecar la roda del davant i en el moment que has d'aixecar la darrere. Són tota una sèrie de treballs que al primer moment encara no els pots aplicar, però a mesura que el nen o la nena va agafant les aptituds, de mica en mica, doncs, aquesta tècnica la va millorant i pot aplicar-ho a pujar primer petits graonets, com pot ser una vorera, i més endavant, quan la tècnica la té més depurada, anar augmentant l'alçada d'aquesta vorera, que al final poden esdevenir roques com les que veiem. El primer any i me'l passa superbé. Fa 4 anys que practico aquest esport. Jo dels 4 anys he après molt. Sí que tinc entrenadors que si caic m'ajuden. I sempre m'entrenen i tot això. A mi sempre m'ha agradat anar amb bici i al meu pare sempre li ha agradat que també ho faci. I el meu germà també ho fa, però ell ja és més bo perquè a mi també m'agrada. Des de que vaig començar amb 4 anys. Jo fa 3 anys que practico aquest esport. Jo fa 2 anys que faig trial. És un esport que en lesions no n'acostumem a tenir masses, entre altres coses perquè sembla que sigui un esport molt d'alt risc, però el control que adquireixen els esportistes que fan trial és total sobre la bicicleta. Llavors, tenen tant domini de la bicicleta que és bastant difícil de veure'ls caure. Caigudes n'hi ha, òbviament, però no per caigudes tenen lesions molt importants. A vegades les lesions venen més per un sobreentrenament, per lesions d'aquest tipus, no? D'esquena, de genoll, però no és unes lesions, bàsicament, podríem dir, de caigudes o d'accidents.
Quan parlo de caigudes no em refereixo que cauen al terra, sinó que a vegades, doncs, a intentar un obstacle, no s'arriba prou inèrcia, amb prou força, i és quan rellisca la roda i per evitar caure, doncs, justament es posen el peu al terra, no? I és el fet d'haver salvat una possible caiguda. Un manillar, rodes, quadro, càrter, forquilla, manillar, puig, frenos, roda, cadena, pedals, biela i més. Roda, cadena, volant, marxes, a veure com es diu. Plats. El quadre, la llanta, la forquilla, la manillar, la potència, les rodes, el quadro, no té seient la bici. La meva bici no té seient perquè si no, no aniria bé per aixecar la roda i fer les altres coses. A tothom recomanaríem que passés per una escola de trial pels beneficis creuats que aquesta disciplina t'aporta. Força, resistència, potència, un domini total del cos a l'espai i que això, doncs, com he dit, et beneficia a l'hora de portar qualsevol altre vehicle, sigui de rodes o quatre rodes. A banda de com quan t'he dit abans, la pràctica d'aquest esport t'aporta, doncs, molts beneficis, tant individuals com col·lectius, i el fet de, doncs, estar en forma i tenir un bon estat de salut.